I si anem al coll, si anem al coll, ràpidament, allí està Joan Lluís Escoda, avui el tenim viatger, està de Cocentaina, està de Muro. Ara ens situa la connexió en directe des de la ciutat del coll i allí l'acompanya la regidora de comerç, revitalitzar el comerç, que fa falta, no hem de deixar a ningú darrere, i si podem comprar en casa millor i consumir en casa millor, si ho fem tots, entre tots mos ajudarem. No hi ha que dir-ho, hi ha que fer-ho. Joan Lluís, estàs ben acompanyada amb la regidora de comerç, ciutat del coll, endavant, company. Doncs companys, ens trobem al coll, ens trobem al centre del coll, al centre mateix, i molt ben acompanyats per la regidora de comerç, Vanessa Moltó, perquè el coll sempre ha significat també aquest incentiu i aquesta preocupació per el comerç. Han segut moltes les campanyes que sempre han intentat dinamitzar-lo, aquest comerç de proximitat, i ara, en aquesta situació, en totes les restriccions i totes les mesures que s'han de prendre, doncs el comerç ha sigut una de les persones que han estat ahir a la primera línia i que ara toca també continuar defensant-lo. I per això s'ha tret una campanya molt especial. Bé, Vanessa, encantats de tindre-nos amb vosaltres. Una campanya molt especial amb un nom molt especial. Ei! Ei! Una campanya molt especial, perquè el que pretenem en aquesta campanya és que, precisament perquè va dirigida a ells, que aquells comerços que van estar tancats durant l'època de confinament puguen adherir-se a aquesta promoció, que el que suposa és que puguen fidelitzar els seus clients aplicant descomptes de fins al 25%. Estem parlant d'imports que oscil·len entre els 200 i els 1.000 euros. En l'última campanya van donar 1.000 euros perquè pogueren aplicar aquests descomptes i ara estem en el període de sol·licitud d'una nova campanya dirigida especialment a la campanya de Nadal, que és la més important que ells tenen, per a que continuen podent aplicar aquests descomptes. No? Jo crec que al final es tracta de que ells també puguen oferir aquest valor afegit que ja té en si el comerç de proximitat, que és, a banda de donar vida als nostres carrers i treball als nostres veïns, pues que puguen donar també descomptes a tots aquells que tinguin a veure acostar-se a un comerç de proximitat. La veritat és que el comerç és una economia circular que dona treball, que millora l'economia i que també doncs, se'n beneficia la ciutadania, el veïnat. Així que és important aquesta inversió. Quan ha apostat en aquesta campanya, quan va apostar l'Ajuntament d'Alcoi? Hem apostat 200.000 euros per a que puguen adherir-se pues, tots aquells que vulguin presentar-se a aquesta campanya. La campanya, les sol·licituds podran fer-se per part dels comerciants bé presencialment a l'Àgora o bé de forma telemàtica a través de la seu electrònica. En el portal del comerciant tenim allí penjades totes les bases. I bueno, el període serà fins al 3 de novembre. A partir del 3 de novembre es resoldran aquestes sol·licituds, es faran els abonaments a tots aquells comerços que s'hagin adherit i a partir d'ahir pues, podran aplicar descomptes entre els mesos de novembre i desembre, que és aquesta època de precampanya i campanya nadalenca. Important, perquè bé, el Nadal és important en tots els llocs, però sabem que Alcoi és la ciutat del Nadal i, per tant, enguany serà un Nadal especial també, doncs està bé eixa, bueno, crear eixa xarxa, no, eixa vinculació, perquè les administracions han d'estar ara treballant de valent per a respondre davant de tota la societat. Sí, evidentment ens ha tocat reinventar-nos en molts sentits, no? Perquè pues, vull dir que no teníem un pressupost ja preparat en una sèrie d'actuacions durant l'any. Moltes d'elles no s'han pogut dur a terme i nosaltres personalment el que vam fer és crear una bolsa de diners de totes aquelles coses que no havíem pogut fer per a destinar-lo a diferents tipus d'ajudes. No? Aquesta és de comerç o aquesta de promoció de comerç és una, però bueno, també van crear línies d'ajudes per als autònoms, hem creat també línies d'ajudes en el tema del lloguer, hem creat també línies d'ajudes en el tema de l'ocupació i bueno, és el que dic, en l'època que estem vivint pues, ens toca reinventar-nos i jo crec que també recordar i animar a la gent que és necessari, no? que també nosaltres ajudem a tots aquells que han aguantat i que segueixen ahí al peu del canyó, com són els nostres comerços. Així és important. És que els comerços, com en començàvem dient, han estat en primera línia també, uns perquè han hagut de tancar en tot el que suposa i altres perquè han hagut d'afrontar aquesta pandèmia, estar directament bueno, en aquesta incertesa, no? Però bé, la garantia de continuar treballant s'encetaran totes les línies possibles, veritat? El comerç pot estar
tranquil d'alguna manera que tindrà totes aquestes línies d'actuació? Bueno, nosaltres, per part de l'Ajuntament, evidentment, pues no tenim totes les competències en comerç, no? Perquè també depenen d'altres administracions, però evidentment, a nivell local, tot allò que estiga en la nostra mà, en la medida dels nostres ingressos, pues evidentment que anem a fer-ho des de l'Ajuntament. Com a regidora d'Hisenda, això està clar. Evidentment, es basem en uns pressupostos, en unes línies econòmiques. Bueno, és una maquinària relativament complexa, però bé, està clar que la voluntat és deixa, així que bé, moltíssimes gràcies. Bueno, si vols, ja que estem, convidar a tota la gent a dir-li: ei, vine al COI, no? Estaria bé, no?, en aquest moment. Crec que sí, crec que sí. Ei, vingueu als comerços del COI, perquè tindreu descomptes interessants, a més de la professionalitat i proximitat que només ells poden oferir. Doncs ja ho saben, companys, hem de vindre al COI, que ens esperen. Tornem la connexió.